Vamos a A on anem, Sergi? Anem a veure les brosses. Sí, eh? Ara t'acompanyaràs lavabos? Sí. No, exacte. Crec que ens ensenyaràs. Producció. Vale. Aleshores, us en recordeu de la presentació que us vaig fer la setmana passada? Sí. Abans del taller? Sí. Us en recordeu que us vaig ensenyar un esquema de la planta? Que era una cosa semblant a aquest d'aquí? Sí. Ja us deia que la planta era molt gran. De fet, ara quan hi caminem hi ha un realment tota la passejada que és per veure totes les instal·lacions. I aleshores, us en recordeu que amb els tallers estan identificades quatre parts. Que una era aquesta part d'aquí del pretractament, que en aquest era on us vaig comentar que separàvem els residus que ens arribaven. I quan intentàvem recuperar tots aquells materials que es podien reciclar. I que dos dels experiments que vam fer estan relacionats amb aquests. Ja els comentarem. Una altra de les instal·lacions que també estava marcada era aquesta d'aquí, la incineradora. Us en recordeu que feia la incineradora? Cremar. Perfecte. Aquí és on cremàvem la brossa, que al final quedava de la fracció rebuig, al final ho cremàvem aquí. Vale? I així produíem sobretot electricitat. Molt bé. I aleshores, en el fet de l'incinerador, sobretot, l'experiment que més tenia a veure era el del vaixell. Aquell del vaixell que aleshores anava surant i que intentàvem que es mogués. I l'última part de les que estan dibuixades i que també un dels experiments hi tenia a veure era aquesta part d'aquí. Tota aquesta que tenia a veure més aviat amb l'experiment aquell que vam intentar fer inflar un globus. Recordeu que posàvem dins un got, posàvem sucre, aigua i llevat. I aleshores al final s'inflava una mica el globus. Doncs té a veure amb aquesta part d'aquí i és que en aquesta part més gran treballem sobretot en matèria orgànica, amb les restes de menjar, restes vegetals que puguin haver, que la gent ha tirat en el contenidor gris del rebuig. Nosaltres ho intentem separar per al final obtenir una mena de terra. Us deia que no servia per l'agricultura, sinó que aleshores ho fem servir per altres usos. Sí? Doncs, tota la visita anirà entorn d'aquestes quatre parts. Les anirem veient cadascuna i així podrem parlar amb més deteniment. I ara, abans de sortir per acabar-nos de situar, aleshores passarem un vídeo on veureu també algunes imatges de la planta. Vale? Doncs... tradició, moviment i vida. És també les ciutats i pobles que la formen. Però és, sobretot, la seva gent. La que hi viu i treballa on hi viu la vida. Persones i entorn. Una convivència, però no sempre fàcil. Els residus en són un exemple. Restes de la nostra activitat que la natura no pot absorbir o que, per fer, necessita milions d'anys. Cadascú de nosaltres genera cada dia 1,5 quilos de residus. Al cap d'un any generem 540 quilos. Una quantitat massa gran, insostenible pel medi ambient. Per això, cal actuar. Com? Quan els cubells estiguin plens, els hem de buidar els contenidors de colors que hi ha als nostres carrers. Hem de separar a casa els residus segons siguin vidre, envasos, paper cartró
i matèria orgànica, és a dir, restes de menjar. A més, hem d'informar-nos de quins són els residus que podem portar a la deixalleria. També hem d'aconseguir reduir-ne el número i ser capaços de reutilitzar-los. Però no n'hi ha prou. Hi ha una part dels residus que no es poden reciclar i acaben al contenidor gris. Els coneixem com a resta. Ja sabem que els residus que hem separat podran ser reciclats, però hi ha aquest del contenidor gris, on van a parar. Què se'n fa d'ell? Fa molts anys, tots els residus s'abocaven, primer il·legalment i després de manera controlada als abocadors. Però no eren eliminats i quedaven com la nostra herència per les futures generacions. El 9 de maig de 1986 es crea el Consorci per al Tractament de Residus Sòlids Urbans del Maresme i entra en funcionament la planta de triatge i compostatge de Mataró. Al cap de 8 anys, el 1994, s'haurà construït el Centre Integral de Valorització de Residus. Municipis i administracions van impulsar la recollida selectiva i van desenvolupar instal·lacions com la que avui coneixem. En aquest espai, els residus no són eliminats, sinó que se'ls dona valor perquè puguin transformar-se de nou en energia i matèries primeres. A més, les últimes tecnologies ambientals incorporades permeten que el procés de tractament de residus es pugui fer estalviant emissions de diòxid de carboni i generant energia per a més de 90.000 persones. Sostenibilitat. Estem canviant la manera de relacionar-nos amb l'entorn. Volem ser còmplices amb el medi i el territori. Volem que el futur sigui verd. Benvinguts a la Revolució Verda. Aquí aquesta planta. Us ho ha dit en Marc? Us ho va dir el dia que va venir a fer el taller? 190.000 tones en un any. Són moltes. Vale? I això ho sabem gràcies a les bàscules, que per això els pesem. Sí? Va, som. Ara pujarem moltes escales, eh? Només Carla? Sí? Si teniu qualsevol dubte durant la visita em podeu avisar. Qualsevol problema, qualsevol cosa que hagueu de demanar, podeu fer, vale? El que us demano és que estem en una instal·lació industrial, llavors és superimportant que el casc sempre vagi al cim del cap. Ja sé que alguns seran una mica més difícils i d'altres no tant, però sempre anem al cim del cap perquè a vegades ens poden caure cosetes, vale? Llavors estem en un lloc que és important portar. L'altra cosa que és molt important és no arrencar-nos a córrer, perquè sabeu què passa? Que hi ha màquines i cosetes que ens podem entrebancar, el terra pot ser brut, és millor no arrencar-nos a córrer, sí? Anem a darrere meu o al meu costat i anem ferrant tranquil·lament i anem fent. T'ho sembla bé? Sí. Sí? Vale, mireu, estem amb una planta que quin contenidor tracta? Rebuig. Rebuig, i quin contenidor, de quin color és? Gris. El contenidor de color gris, molt bé. Què sabeu vosaltres què hi ha d'anar amb el contenidor de color gris? Tot. La tot. La resta. I què és la resta? Va, a veure, exemples. Llaunes van al contenidor gris? Fem-ho al revés. Sabem què van als altres contenidors? Comencem. El color groc. Contenidor de color groc. Què hi va? Plàstic. I què hi va de plàstic? A veure. Botelles. Envasos. Molt bé. Botelles. Què més? Tetrabrics. Tetrabrics. Molt bé. Què més?
El gros. Llaunes que deies tu abans, sí? I por expand. Vale, això ens va el contenidor de color groc. Llavors, quin altre contenidor tenim? Ara tenim el groc. Quin altre hi ha? El blau. El blau? Què hi tirem, el blau? Paper i cartró. Paper i cartró? Perfecte. Bé, quin altre contenidor tenim? El verd. Rosa? Verd. Falta el rosa. Verd. Molt bé, què hi va el contenidor de color verd? El verd. Vidre, molt bé, perfecte. Quin altre ens queda? Ens en queden dos. El marró. El marró, que què hi va? El menjar. Molt bé, restes de menjar, matèria orgànica. Molt bé, i el gris. Si sabem que tot el que hem dit fins ara va a aquests contenidors, el gris què hi anirà? Sabem que les llaunes van al groc, per tant ja no hi poden anar llaunes. Què hi va? Les plantes. Les? Plantes. Plantes? Plantes, em dius? De les flors, això? No, perquè les flors anirien a matèria orgànica, amb les restes del menjar. De tot? No, per exemple, un bolquer de nen petit. El podem reciclar? No. Doncs això ho posaríem al contenidor gris. La pols d'escombrar terra, de què en faríem el contenidor gris? Va, més idees. Plàstics grans. Bueno, sí, per exemple, el plàstic d'una escombra que no... O d'envoltoris. Envoltoris que no... El peix, el... Exacte. Que no són envasos, el que n'és un envas. Ja, el paper és diferent, però perquè el paper li podem ficar tot el contenidor blau. El problema del contenidor groc és que no hi podem posar tots els plàstics, sinó que només hi podem posar envasos. Sí? Una bossa de plàstic no la podem posar. No. No, bosses de plàstic es veu. Exacte. No, és que malament ho fa un poc. Sí. Vale? Sí. Llavors, ara ja sabem, aquí treballen amb el contenidor gris. Sabem el que hi ha d'anar al contenidor gris. I us ensenyo quatre columnes. Les veieu? Sí. Sabeu quin contenidor ho hem trobat, això? El gris. Molt bé. Això hauria d'anar al de color verd. Allò hauria d'anar de color blau, allò el de color groc i allò també el de color groc. I resulta que tots hem trobat el gris. Què vol dir això? Que la gent no ho fa. Bueno, que no recicla, la gent, exacte. Molt bé, sí? I llavors el que hem d'intentar fer nosaltres és separar tantes coses com puguem. Us en recordeu que abans us he dit que hi havia 190.000 tones que arribaven? Doncs només en podem separar 16.000. Imagineu-vos, un tros així gros, només en podem separar aquest tros. Tot l'altre, de què en fem aquí, de tot el que no podem separar? Ho cremem. Ho cremem. Molt bé. Sí? Va, som-hi. Allà en surt aire, heu dit. Molt bé, aire. L'aire que hi ha dintre de totes les naus. Heu sentit, el primer que heu sentit aquí, que heu arribat, què era? Pudor. Pudor. Molt bé. Llavors aquí el que fem és tractar-ho. Tenim uns microorganismes que viuen aquí dins. Mira, veieu? Això són cases que aquí dintre hi viuen uns microorganismes. Sí? I aquests microorganismes es mengen les restes de la matèria orgànica que hi ha a l'aire, vale? Que és la pudor. Sí? A més, altres filtres que hi ha, eh? Sí? Vale, va. Anem allà. Vosaltres amb què tireu les escombraries? Amb bosses. Amb bosses, sí. Molt bé. Aquí arriben els camions amb les seves bosses d'escombraries i les tiren aquí dins. Això se'n diuen fossats de descàrrega. Què hi ha? Que no, és com ho pujar amb la mà. Veieu allà que hi ha un pop, que és com, una, com un ganxo, unes pinces? Sí. Ai, doncs aquest pop s'encarrega de ficar, no sé, unes cintes transportadores que llavors se'n van a triar. Unes cintes de color groc allà? Sí. I què fica? Ah, mira. Allà, aquella de color groc d'allà a l'esquerra, fica cabina de triatge. Allà hi ha unes persones que separen, que comencen a separar cosetes. Sí? I llavors us van, vosaltres vau fer servir uns coladors? Que hi ficàveu coses i separàvem per mides i formes, eh, que sí? Sí. Doncs allò seria, els coladors serien aquella cosa de color groc. Allò se'n diuen tròmel.
Aquest tròmil separa per mides i formes les escombraries. No, aquí el cim no riguis. Puja? Jo no tinc tanta força, eh? Per tot posi jo. Quan em diguis et baixo, eh? Quan estiguis cansat. Val, per què hi ha cintes de colors? Perquè resulta que el tròmel, quan ens ho ha separat per mides per colors i mides, llavors el que fa és enviar-ho a cintes transportadores diferents. El més petit se'n va a la de color verd. El mitjaner se'n va a la de color blau i el més gros i que ja no podem separar de cap de les maneres se'n va a la de color vermell, que no la veiem aquí. La de color vermell és la que se'n va a cremar. La color verd és la que hi ha la matèria orgànica i, per tant, és la que podrem compostar, i la de color blau és la que hi ha coses intermitges, que és les que podrem enviar a recicle. On està la de color vermell? No es veu. Ah. Jo vaig allà la vermell en la punta. I totes aquestes màquines, vosaltres us en recordeu que vau veure allò de l'electroimant, eh? Que vau fer una cosa amb un imant? Sí. Doncs aquí també hi ha un imant. Allò dels làsers que enfocàveu i vèieu, a veure si era d'un tipus de plàstic o d'un altre, aquí dintre també es fa. A on? Aquí, tot aquí? Tot aquí. No ho veiem, no? No ho veiem. Sobres. Vale, som-hi. Sergi. Te grava tu, cariño. No, estan aquí, que no es veu. Aquí. La cinta de color blanc, de color vermell. Qui les veu, la cinta de color vermell? Aquí. Sota vostra. A la dreta. Aquesta és la... I veieu que hi ha una cosa de color blau que ho tapa, que fa com una mica de caputxa? Que fica SM115 al costat? Allò és animant. SM115 i l'animant és el blau. Sí, exacte. A veure si... Avança les peces que podem fer. Això, mireu la màquina, eh? Tot això ho envien a cremar. Tant igual. Mama, quina! El casco. Només ho apilona perquè no te l'ha col·lapsat. Quines coses? Veieu com van caient les coses per aquí, tot el que no es pot aprofitar. Perquè ves fet de la deixalleria. Posis? Vas buscar? No. Bueno, suposo que tenen algun conveni, que ho poden enviar a cremar, poden enviar-ho cap aquí. Però la idea és que no siguem nosaltres els que ho recollim, els que ho separem. Perquè allà on hi ha la cabina de triatge manual, aquelles persones d'allà estan separant ja de base aquestes coses. Això va, evidentment, ja no arriba ni aquí. Ja des d'allà ho enviem aquí, no? Però la planta i les màquines no estan preparades. No, bueno, però és que tampoc és la idea, no? Perquè siguem conscients d'una cosa, tot això que acabem de veure no hi hauria de ser si la gent recicles. Perquè directament ho podríem tirar tot a cremar. No sé la que va dir. Sí, per això. Vale, la forma que podríem fer, doncs, siguem-hi plaques solars, que així s'aprofitem l'energia que generen, eh? 400 famílies poden rebre l'energia d'aquestes plaques solars. I quant costa mantenir-les? Ni idea. Tenim els materials que hem pogut separar dalt, els afiquem, els classifiquem. Tenim les llaunes en una banda, el plàstic d'un tipus en un altre, el plàstic d'un altre en un altre, i llavors el que fem amb el paper, el cartró, el plàstic i les llaunes és fer-ne bales. Aquestes bales són com les que fan Wall-E, del que dieu. El que passa és que en Wall-E, us hi heu fixat? L'heu vist, no? La pel·li de Wall-E? Claro. Us hi heu fixat si recicla en Wall-E? No. No. En Wall-E agafa tot el que hi ha i en fa paquets. Aquí no. Aquí separem les llaunes per un costat, el plàstic per un altre, un tipus de plàstic cap aquí, l'altre tipus de plàstic cap allà. Sí? Algun dubte? On van aquests contenidors grocs?
Quins comodidors? Ai, tonto, eh? Quins? Aquests grossos d'aquí. Grossos que tenen. Bueno, això se'n va amb un reciclador. I què li fa? El reciclador és el senyor o l'empresa que recicla, eh? Llavors, per exemple, trobaríem una empresa de plàstics que li enviaríem tots els plàstics i en faria, no sé, el que n'hagi de fer una bobina de plàstic per fer roba o el que sigui. I el mateix passaria amb les llaunes. Amb les llaunes en podríem fer una llanta de cotxe o una cassola. Veieu aquí baix, el que jo estic veient aquí sonda, som tot de tetràbrics. Ho veieu? En canvi aquells que mireu vosaltres, de més cap a la dreta, són tots ampolles de dulces. I una paella. I allà normalment hi ha el vidre. Aquí on hi ha aquest, això que sembla que hi falti alguna cosa? Hi va un contenidor de vidre. Mira, estava fent una cervesa o un cafè aquest senyor. Les veieu, les que solen? Sí, sí. Aquí baix. Aquí baix. Aquí baix mateix. El que passa que no sé si ho podrà agafar amb aquest tronc. Sí, sí, sí. Ai, que s'hi cobra el cas. Mira, aquí sota de tot hi ha cassoles de cuina. Cuineries amb una d'aquelles. Mira, sota de tot hi ha cap avall. Ho veus? Sí, ara sí, eh? Que garbellen la terra, però no, no us ho explico perquè així ja ho veurem més tard. Però no, però no, no hi ha res, no hi ha res. Aquí, no hi ha mira res. Aquí. Eh? Això és compost, no? Això és compost. Això són compost. Les cendres. Això ja són les cendres. Això és bioesterilitzat. Ara us explicaré, és que va al revés. Sí que és Jordi. Què pots veure, Sergi? Aquí hi ha? Això és la incineradora? Vale, jo no hi veig foc. Mira, això és el que cremen? No. Mireu, us en recordeu que abans hem parlat de diferents cintes? Al principi us deia que n'hi havia una de color blau, que era la que separàvem les coses. La que separàvem les coses és el que hem vist fins ara, sí? Que fèiem les bales. I ens en quedaven dues, una que és la que va cremar i l'altra que és la de... Quina és la que ens queda? La què ens falta? Que tenim la blava? També? No, la blava és la que ja hem vist. La vermella és la que veurem després a cremar. La verda. I la verda què hi va? Molt bé, l'orgànica. Molt bé, aquí tenim la matèria orgànica, sí? No, això que ens sortirà d'aquí no en direm compost, en direm bioestabilitzat. Per què? Perquè resulta que aquesta matèria orgànica està barrejada amb què? Brossa. Brossa, que em podríem dir? Que hi ha piles, que hi ha plàstics de detergents que serien tòxics, que d'altres cosetes que no seria bo tirar, perquè de què en fem del compost nosaltres? A les plantes, si tirem això amb un enciam i resulta que té una mica de detergent, una mica de pila, una mica de vernís, de no sé què, molt saludable no ha de ser, sí? Llavors, el que fem és que ho transformem en bioestabilitzat, que és terra igualment, i aquesta terra la fem servir per arbres que hi ha a les autopistes, per exemple. Sí? O per arbres que hi ha a llocs que no és necessari que anem a menjar. Pobres arbres. Pobres arbres, set. Però bueno, no passa res. Sort que no ens els hem de menjar i que no són tòxics per nosaltres. Eh? Sí? Llavors aquest procés serà d'uns 40 dies més o menys. I... si voleu... Aquí no es... Bueno, sí que es veu una mica. Veieu aquests cargols? Sí, això què és? Triturum? Aquests, no, aquests cargols serveixen per airejar. Val? La matèria orgànica, per tenir aquest procés de descomposició, el que fem és per allà entra i per aquí surt, sí? I l'anem remenant, l'anem aixecant, perquè els microorganismes i coses animals, etc., que s'ho mengen i que ho digereixen i que ho composten, necessiten aire.
Val? Llavors, si no ho airegem, no, no tindria... Aquí dins està produint el procés de, exacte, de fermentació. Uau, com deu olorar allà dins. I es va reduint, no, el volum? Es va reduint, no, el volum. Per cada 10 quilos d'escombraries, en surten 3 de compost. Però d'aquí va sortir el metà? No. No. No, llavors... I quant triga per aquest, procés? 40 dies. 40 dies. I llavors, això és per la matèria orgànica de mida petita. Quan tenim la de mida grossa, deu sí que és el procés aquest del metall. Ho fiquem uns dipòsits, ho barregem amb aigua, fem totes unes pastetes, ho fiquem a dins dels dipòsits i ho tanquem. I allà està en absència d'aire, seria anaerobi, i llavors el que aquests microorganismes, quan digereixen, deixen anar metà. Sí? Llavors amb aquest metà és el que produïm el biogàs quan es mou la turbina. Un cop ha passat aquest procés de biometanització, que es diu, per això en surt metà, i llavors aquella barreja que n'ha sortit la fiquem aquí i passa els 40 dies aquí també. Val? Així només serviria per reduir-ne el seu pes i el seu volum. Sí? Algun dubte d'aquí, que és una part important? Sí. Si, no, si ha de passar 40 dies, ha de tindre 40 dipòsits com aquest? No, perquè tant com entra en surt. És a dir, tu comences aquí, per aquella que està arribant allà serà el seu primer dia, però aquesta d'aquí potser fa 40 dies que hi és. Ah, és que hi ha cintes. Bueno, aquesta cinta la va incorporant i tot això es va treballant. Pensa que es redueix molt, la matèria orgànica, i no vol dir que 40 dies hi hagi la matèria orgànica aquí quieta, sinó que es va movent, sí? I llavors aquests 40 dies es va... Més dubtes? Això acaba tenint, és la mateixa textura que el compost, eh? Fa la mateixa olor, fa el mateix, serveix pel mateix, l'única cosa que, esclar, no la podem posar, això, en una planta que ens haguem d'alimentar. Dubtes? Sí, no, no? En aquest dipòsit ens fem la barreja i aquí ens surt el metà. Vale? Ara, vaig a preparar una coseta aquí dins. Val? Llavors, és un simulador. Tremola... No, vull dir, vols que hi hagi moviment perquè puc ficar que no n'hi hagi. No, no, aquí. Cap problema. Vale. Els petits, els menys de 6 anys, traurem el moviment a les cadires, eh? Vale. Sí? Aquí? Vaig a preparar-ho. És un... Ja podem deixar el cas aquí, eh? Això va a la boca. I és terra, no? Exacte, molt bé. Pensa que de 55 quilos de basura en faries dos. De 55 quilos en fas dos. Sí, hauria de ser ambiental sobre això. Això també. També s'hauria de comptar. La massa no es perd en algun lloc. És com l'iPhone. Es transforma. Exacte. Un iPhone val 1,5 euros, només les peces. Ah, sí? Llavors, aquesta planta treballen 365 dies l'any, 24 hores al dia, 7 dies a la setmana, vale? Llavors, tota la primera part que hem vist de pretractament, sí? Només treballen el dematí i a la nit. A la tarda fan manteniment. Però ara entrarem a veure que és la sala de control dels forns, treballen totes les hores del dia. Llavors, només es para un cop l'any un forn i un cop l'any l'altre forn per fer manteniment. Però la resta funciona. Sí? Treballa amb molts teixits. Déu-n'hi-do, no et sé dir quants, però treballa amb molts i hi ha 3 torns. No sé. Aquests estan silenci perquè aquí estan amics i estan treballant. Pots fer una casa de grau, eh? Imagino que sí. Oh, sí, ja no soy el pico. Això? Imagino que sí.
aquí els forats de descàrrega que hem vist abans arriben aquí, vale? Tot el que ja no es pot separar. A més, hi arriba tot el de la cinta vermella que hem vist que tampoc es podia separar. Doncs aquest senyor amb aquest foc el que fa és agafar-ho i allò d'allà, bueno, veieu? Allà hi ha els quilos que pesa. Veieu allà que hi ha les dues entrades del foc? Allà a l'esquerra. Hi ha dues entrades com de colors de metall, de ferro, ho veieu? Sí. I aquí es poden veure per dins. Què? ¿Han podido ajustar al final? No, de verdad. Ahora cuando se ajuste empieza a cargar el camión. És a dir, és el que hem dit abans, de 190.000 tones que arriben, només 16.000 se'n separen, es poden salvar, diguem-ho així. Tot l'altre se'n va cremar. I penseu que, mireu la capacitat que té, és bona, eh? Però tot i així, mireu, allà és un plàstic, veieu allà que hi ha com un plàstic de... Sí. O aquí tenim un plàstic de suavitzant. Clar, té moltes que no s'ha pogut separar. A les dalles, allà. Exacte. Totes aquestes coses, per molt que ens hi esforcem, per molt bones màquines que tinguem, bueno, arribem on arribem, que és molt, però si la gent s'aparés arribaríem a més. Carla, però hi ha el foc. El foc, és, o sigui, aquí hi ha l'entrada dels forns i el foc, com dia més o menys... On has abandonat? Ara, ara pujo. Bueno, veiem el foc directe. I esperem a veure la pujera. I només venen residus del Maresme, que no venen d'altres comarques fins aquí. On està el foc? Eh? Amb aquella pantalla. Però no es veu les flames. Eh? Mm-hmm. I llavors allà tenim les emissions de gasos que generen amb el cremà. Màquines, cosetes. Les emissions de gasos, llavors ells ho controlen a partir d'aquesta pantalla per si tenen algun desajustament. Va, què hem vist aquí aquesta pantalla? A veure, què hem descobert? És una cosa que ja us he explicat. Què us he explicat? Que treballen tant de... Dia com de nit. Molt bé, que treballen de dia com de nit, que venen de tot el Maresme, menys dos pobles. Hi ha dos pobles que no venen aquí a les escombraries. Quins són, sabeu? Ens ho va dir... Tiana... I Montgat. I Montgat. Molt bé. Sí? I veieu això d'aquí, que sembla com una mica estrany que sigui aquí. No, no, no és tàctil, eh? Vull dir que no, no, per molt que us hi esforceu, no. No, no. Llavors, això que tenim aquí és perquè aquesta planta, a part de tractar residus de color, del contenidor de color gris, també arriben els de color groc, el de color verd i el de color blau. Però només fan transferència. Transferència vol dir que ho fan servir com si fos un lloc on deixar les coses i sisplau, no, això no. Un lloc on ficar les coses i tornar-les a agafar. És com un punt de partida. Anem allà, ho deixem tot i venen camions més grossos aquí i s'ho emporten. D'aquesta manera economitzem el transport que això suposa. Eh? Algun dubte d'aquí? Preguntes? No? Bé, anem allà on érem, dels peus. Ara jo sol. Per quants residus produïm cada un de nosaltres en un mes? Home, 43 quilos. 48,3. Més o menys 50 quilos. Sí? Ara. 50 quilos. Escolta, a veure, hi ha algun valent aquí? Algú que sigui molt valent? Jo, sí. Vine, va. Mira, això pesa 50 quilos. I ara, si ets capaç d'aixecar-ho... O sigui, hem quedat que tu tota sola fa 50 quilos, però no els pots aixecar. Molt bé, tu ja sí, eh? Ah, no. Vale, i escolta, si... Si vosaltres dos... Tu peses 5... Tu generes 50 quilos de residus, eh que sí? Sí. Vale, molt bé. I vosaltres dues quants en generaríeu?
100. Molt bé. A veure, aquí hi ha 100 quilos. A veure si els podeu aixecar entre vosaltres dues. Aviam si aquest senyor els ajuda, tots tres. No. Impossible. El que generen dues persones, no ho podeu aixecar tres, imagineu-vos. Què us sembla? Fatal. I quina diferència veieu? Quina diferència veieu entre aquest... Això és un cubell d'escombraries, això és a casa d'ella i això és a casa teva. Quina diferència hi ha entre aquest cubell d'escombraries i aquest? Creus que l'un és més gran que l'altre? Sí, només és la grandària. Per què aquest és més gran? Què té de més que no tingui aquest? Perquè hi ha dues persones. No, bueno, també, però què hi ha de més aquí que no hi hagi aquest? Ara imagina't. I ferro, i el ferro, una llauna. Aquí hi ha una llauna? No, però això no és metall, no? Vale, i aquí hi ha paper, no? I el paper on t'hauria d'anar? El blau. El blau. I està el contenidor de resta. Hi ha d'anar? Sí. No, hi ha d'acabar el blau. Per tant, aquesta gent d'aquí, a casa d'aquest noi, resulta que reciclen. I a casa d'aquesta noia resulta que no reciclen. Eh? I llavors aquí... Quina diferència hi ha amb aquest i aquest? Doncs com està, crec que no? Molt bé. Resulta que aquest, si el fiquéssim en un abocador és un forat al terra, que hi anem endreçant coses. Si ho fiquéssim en un abocador, ens ocuparia més espai, que no pas el que ens ocupa un grapat de cendres, per tant, per cada 55 quilos de material de rebuig, en tornem amb 2 quilos de cendres. I la massa restant són gasos que s'amolen a l'aire, eh? Exacte. La massa... Aquest sí ho tenim fa. Però és que no puja bé. No es pesa. Només la rosa, això pesa. Aquest sí que es pot. Reciclàvem, ah que sí? Però vosaltres sabeu que hi ha una cosa que es diuen les 3 R's. Les coneixeu? Les 3 R's. Us n'han parlat mai? No. No. Una R és la de reciclar. Una altra R és la de reutilitzar i una altra R és la de reduir. Sí? Va. Llavors, resulta que quan reutilitzem, ja em fiquem un exemple de reutilitzar. Es fa servir la cosa de dos cops. Molt bé, per exemple, què? Una cosa que reutilitzis a casa. No sé, no, quan ja no vols un juguet ni doncs un altre nen. No sé. Perfecte, molt bé. Sí, genial. Els pots de iogurt. O els pots de iogurt. De què en fem els pots de iogurt? Pues pots de pintura. Molt bé, perfecte. Molt bé, això és reutilitzar, reciclar, ja sabeu què és. Però sabeu quina és la paraula més important de totes? La que n'hem dit, reduir. Sabeu què vol dir reduir? Sí. Pues que ho fem més petites. Vale, sí, la paraula literal vol dir fer-ho més petit, però pensem-ho bé. Reduir vol dir, en aquest cas, pensar abans de comprar, vale? Mireu, resulta que això és casa d'una nena i això és casa d'una altra nena, o d'un nen, o d'una família, o del que sigui, sí? En una d'aquestes cases han reduït i han pensat més abans de comprar i en l'altra menys. Vosaltres ens hauríeu dir quina? Amb quina redueixen? Amb quina han pensat abans d'anar a comprar? A veure, us ho deixo mirar, Aquesta. Mireu. Penseu per què. Busqueu exemples i penseu per què. Comprat una ampolla que no seria 3. Molt bé. Quants litres hi van amb una ampolla? Sí. Quants litres hi ha allà? Un. I amb les 3 ampolles? 3. 3 litres. Molt bé. 3 litres, tenim 3 envasos. En canvi, aquí tenim 5 litres, un envàs. Per tant, quan anem a comprar, què hem de pensar? A veure, jo necessito 3 ampolles o el que vull és l'oli. Què és el que busco quan vaig a comprar oli? Oli o ampolles? Oli. Oli. Si vull l'oli, què m'és igual, comprar-me un garrafes o comprar-me una ampolla? Puc tenir una ampolla de vidre a casa i tirar-hi l'oli, no? Sí? Més coses que aquí veiem que han pensat abans d'anar a comprar. Què és això? Sabeu què és? Ho teniu a casa? No. No, sabeu què és? De què feu vosaltres de l'oli quan heu cuinat? Oh. No, el tinc acumulat per baixar-lo a baix. Ah, l'acumules per baix per llençar-ho? Per
per portar-ho a... la deixalleria. No, la deixalleria, no, al poble tenen un lloc que pots allà vessar-lo. Vale, perfecte. Això, aquí resulta que... No sé si és... Bé, mira, aquest és de... No sé d'on és. Bé, cada poble, cada comarca dona, a vegades, uns pots, que és perquè la gent hi tenim oli a dins, i així d'aquesta manera no el tirem a la pica, perquè contamina molt el tirar-lo a la pica. És una altra manera de pensar. Què més? Va, més coses. I l'oli després de fregir, no? Exacte, sí. Al final és molt poc. Una màquina de llavors. Quina diferència hi ha entre una màquina... Com es funciona? Com funciona la màquina de llavors? L'heu fet mai? Sí. A veure, doncs va, com funciona? Fem el llavors, després ho fiquem als pots entre la màquina per... I barregeu el llavors amb què? Amb els llavors. Sí. I amb llet, no? També? Sí. I ho piqueu aquí. Quants llavors compreu per fer 6 llavors o 7? Un. I per poder-ne menjar 6 o 7, quants han de comprar aquesta gent? Molts. Per tant, qui és que pensa més abans d'anar a comprar? Aquesta gent o aquesta? Aquesta. Fa més coses. Què més veieu? Va. Jo què sé, a l'armari que tenen un munt de coses... Sí, molt bé. Vale. Però per què tenen un munt de coses, com dius tu? Què han fet aquesta gent? Va, per exemple, escolta, aquí veig l'arròs que està en un pot que potser abans era de tomàquet o d'olives. I ara està en un pot que és d'arròs. Primer de tot han agafat i han ficat les coses a dins d'un pot de vidre per guardar-les. Això per començar. I sabeu què vol dir comprar granels? Sí. Sí? Què vol dir comprar granels? Vol dir comprar peces i hi ha un preu al quilo. I com compres a granel, té plàstic i cartró? No. Com compres a granel, té tots aquells embolcalls? No. Com compres a granel, pots anar amb el teu pot de vidre, ho fiques allà dins i tapes i ja està. I no has gastat ni paper, ni cartró, ni plàstics, eh que sí? Doncs és una altra manera d'estalviar, sí? O per exemple aquí tenen plats de plàstic, de vidre o de ceràmica, i en canvi allà, cada cop que fan servir els plats, on han de tirar la basura. És una mica més exagerat. Va, què més? Va, l'última cosa. Mirem aquí, aquest tros d'aquí a final. Mirem aquí dalt, sobretot aquí dalt, a veure quina diferència entre aquí dalt i aquí dalt. I aquí guarda tot el buit. Aquí comprem sucs, sempre que tenen una excursió. Molt bé, per exemple, molt bé. Escolta, vosaltres aneu mai d'excursió? Sí. Avui hi ha una excursió, no? I us en porteu mai l'esmorzar? Sí. I amb què el porteu l'esmorzar? Amb una canyera. Oh, molt bé. Però hi ha nens que amb què la porten, ho sabem. Quina altra manera hi ha de portar l'esmorzar? Paper de plata. Paper de plata. Heu pensat quanta estona... A quina hora fem l'entrepà al dematí? A les 7? A les 8? Sí. I a quina hora el desemboliquem? I el llancem? A les 7. A la tarda? Ja? No, comencem a les 7 del matí i a les 10 del vespre... Ai, a les 10 del matí o a les 11 el desemboliquem i el tirem a la bessura. Ah, que sí? Sí. I quantes hores són això? 7, 8, 9, 10, 11, 4. 4 hores de vida li hem donat amb el paper de plata, un paper que és molt valuós. Llavors està molt bé que feu servir carmanyola. Sí? O el mateix passa amb les bosses de plàstic, en canvi aquí tenen un carro d'anar a comprar. O el mateix passa... Heu begut aigua avui, quan heu vingut d'excursió? Sí. I amb què l'heu portat? Amb una bella canya. Amb una? A casa. A casa, però l'heu portat amb una cantimplora? O amb una ampolla? No portat aigua. I a vegades us en porteu aigua quan aneu a la muntanya? Sí, sí. I amb què la porteu? Amb el deu o amb una cantimplora. Molt bé, amb una cantimplora. És molt diferent anar prenent una cantimplora que comprar totes aquelles aigües. Heu vist quants envasos hi ha allà? Sí. Molts. Però per obrir la cantimplora necessites aigua. Però l'aigua doncs la podem agafar d'una garrafa grossa? O de l'aixeta, que tampoc està cap desgràcia veure aigua de l'aixeta. No? Sí.
Que és potable l'aigua de l'aixeta, no es passa per res. Sí? Sí. Heu quedat molt bocabadats, eh? Us ha agradat? Sí. Sí, teniu algun dubte? Alguna cosa més que em vulgueu explicar del que veieu? Alguna cosa que us generi algun dubte? Alguna cosa que heu vist abans per aquí a la sala que dieu, què és això? No sé, aquests són piles recarregables, oi? Molt bé, quan són piles recarregables i allà no, allà ho podem utilitzar un poc. Ja, però ja diu que la separi, que hi ha gent que la separa. Exacte. Encara que sembli molt exagerat això, la majoria de les cases, si vols lo dels plats i lo dels gots de plàstic no ho fan. Però l'altre no és pas tan allunyat de la realitat, eh? No, l'altre no. Vull dir, no sé. Pot d'espàrrecs de vidre? Mireu, tenim la tapa, l'embalatge, la terra, el disseny... Torna apretat, torna... Ah, no et deixarà, bueno. Sí. I ens, tenen moltes cosetes, un de congelat amb un corcall de plàstic. Mira, ara torna a sortir, eh? Que si te la conserva, que si té l'energia, l'adob, no sé què. El de congelat et surt dels altres i aquest tens el representa el que no té cap mena d'embolcall, eh? La idea és que aquest necessita molta energia, això seria pels més grans, eh? Els més petits ja no, queda una mica lluny. Però aquest necessites molta energia pel tema del congelador. Llavors, clar, necessites anar mantenint aquesta energia, això et posa molts més diners. I els que s'haurien, en teoria, de comprar, no? Serien o aquests que són els naturals o aquells que són els de vidre. Perquè el pot de vidre, tot i que hi ha hagut molta energia per generar-lo, pot reutilitzar moltes vegades i té molts anys de vida. Sabeu què és? Una carmanyola de l'entrepà. Llavors, bueno, a part de la que teniu en tindreu una altra. Què us sembla, sí? El que hi ha dins, en cas que ho decideixin les mames, que no ens podeu fer servir que no, eh? Vale? Vinga. Vale. Què es diu? Gràcies. I la bossa reciclable, eh? És de paper, eh? De roba. Mira que bé. A veure, què hi trobes? Què hi trobes aquí, Sergi? A veure, què t'han donat? A veure, treu cosetes, treu cosetes. Mira, tenim una piruleta. A mi la piruleta l'han fet de tot el que reciclen. Llavors, tenim això, que és un mini resum del que heu vist. En voleu un per família? Sí. Més que passi per nen, oi? Doncs apa, això per tu. Piruleta! Mama! Una piruleta, eh? Sí. Piruleta! Ja sé per què l'utilitzarem, l'hem dit abans de piruleta. Mama! És per posar l'entrepà. Què és això? Jo miraré cal.